Esteve Pujol, diputat al Parlament del Grup Socialista, i aquesta és la meva tercera legislatura a la Cambra. Que serais-je sans toi? Aquesta seria, doncs, la meva capsa. La meva capsa, que dintre hi trobarem tres objectes en relació als meus orígens, evidentment, una capsa de galetes de Camprodon. La primera imatge de Camprodon és el pont, aquest pont que tenim aquí, però evidentment el pont no hi cabia a la capsa. I per tant, si no hi cabia el pont, doncs què millor que posar una capsa de galetes, que les galetes de Camprodon són conegudes arreu també, i a més, a la seva capsa porten el pont. Per tant, galetes, pont, Camprodon, els meus orígens, que dic, la meva passió, la meva vida. Què no ha de dir un alcalde de bé del seu poble? Per sort, tothom, quan li parles de Camprodon, de seguit el situa geogràficament i també el situa en un context de lloc bonic, de lloc de qualitat, que s'hi menja bé, que és maco, que té comerç. El fet de ser, doncs, fa 16 anys ja alcalde de Camprodon i en majoria absoluta d'aquests darrers mandats, repetides vegades, doncs, evidentment, te dona més forces a treballar, o sigui, perquè és una mica com allò, l'examen final de curs, i per tant, tu creus, ho fas amb passió, ho fas amb ganes, treballes sobre allò que més t'estimes, que és la teva gent, el teu territori, és molt més propera la política, i per tant, també, com a propera, molt més exigent, o sigui, perquè, malgrat que puguis portar molt d'anys sent alcalde, ho vius com el primer dia. Aquestes tres legislatures que he estat al Parlament m'ha donat peu, una, a participar en temes importants, després tindran impacte sobre la vida diària dels ciutadans, amb les lleis, amb lleis com la d'urbanisme, amb temes de medi ambient, que he pogut participar jo, però també portar la veu dels territoris, la veu dels problemes de les institucions, dels ciutadans, dels territoris, també al Parlament, i aquestes inquietuds. Doncs amb el tema, sobretot aquest tema de la crisi econòmica, però molt concretament amb l'aspecte de les retallades, tant amb el món de l'educació, però molt especialment en el món de la salut, i en zones com la nostra, molt allunyades, amb molta dificultat de comunicació, doncs jo crec que s'hauria d'escoltar més el territori, la veu que no vol ser crítica, sinó vol ser ajudar el govern a que es puguin fer les coses bé. Pel que fa a les meves aficions, la música, un CD. La música ha anat sempre a mi. I us he portat aquí perquè aquí, per sort, tenim un gran músic a Camprodon, que és Isaac Albéniz, que va néixer a Camprodon. Aquest és el seu piano. Tota aquesta meva gran passió de la música no la puc saber portar davant d'un instrument. M'agradaria molt. O sigui, tot el sentiment que et provoca, les sensacions, poder, doncs, portar-los en un instrument i convertir-los en música. Què és el que estimes? Jo estimo la família, i per tant, què millor que una botella de cava que simbolitza una festa familiar. Procurem sempre que podem, cada setmana, dissabtes i diumenges, dissabte amb els meus pares, els meus germans, els meus nebots, tota la meva família, i els diumenges el mateix amb la família de la meva dona, amb la seva germana, amb el meu cunyat, la meva neboda, els meus sogres. Per tant, conservar aquest àmbit de la família, que és molt important, que ha estat molt important a la meva vida i que és molt important per tots i cadascun dels membres de les nostres famílies. I per tant, volem que cada setmana, si és possible, pugui ser una festa. Sigui una festa i per tant puguem celebrar-ho tots plegats. Une corde brisée au doigt du guitariste. Bàsicament, sentiments. Sentiments que molta quantitat, moltes tonelades de sentiments per portar-los al món de la política, que moltes vegades és molt freda i està mancada d'ànim i de sentiments. L'Agustí López, fins fa poc alcalde de Sort, perquè malgrat que ens separen molt de quilòmetres, tenim moltes coses en comú. Què hi posaria dintre, evidentment? Un tros d'aquest paisatge i d'aquesta vegetació, perquè veiés que, malgrat que hi ha molt de quilòmetres, el Pirineu, ja sigui l'oriental o l'occidental, és molt igual.